ja han omplert el Palau Sant Jordi, però només fan segon de primària. Sota la mirada del seu públic més incondicional, aquests alumnes s'han convertit en autèntics ballarins. Es tracta de l'espectacle final del programa Dansa Ara, on els infants posen en comú les 6 coreografies que han après durant el curs. Primer ens fèiem com una mica les coreografies i després ens fèiem ja com al final ens vam fer ja l'assaig general. Ha sigut molt divertit perquè cada dia fèiem un ball i el repetíem. I el que m'agradava més era el de córrer. Fins a 7.000 nens i nenes han participat en aquest programa que es du a terme en diversos centres escolars de la ciutat. A través d'un repertori de danses dissenyat especialment per a ells, aprenen habilitats rítmiques, artístiques i expressives. La dansa sempre és un treball, jo crec que molt interessant perquè és molt complet. Des de la concentració, el treball amb equip, la connexió amb els altres membres del grup, a part de tot el que és desenvolupament motriu, cognitiu, no? Sensorial. Donar les eines al professorat d'Educació Física i a l'alumnat perquè puguin treballar els continguts del currículum d'Educació Física i puguin fer una activitat conjunta a nivell de ciutat utilitzant tota la feina que han fet a la classe. El Dansa Ara, que va iniciar-se el 1993, forma part del programa L'Escola fa esport a la ciutat, que organitza l'Institut Municipal d'Esports de Barcelona, i ja hi han participat 85.000 infants. I entre el repertori d'enguany, un homenatge a Peret. Amb les seves danses, aquests petits artistes han aconseguit captivar tot el públic.